Celestí Altarriba Bosoms, Josep Amorós Maestre, Venanci Anglès Anglès. Tots són víctimes sabadellenques del nazisme. Emili Català López, Jaume Causanillas... Els seus noms apareixen al monòlit que els recorda a la plaça Montserrat Roig de Sabadell. Tots mereixen el record i l'homenatge. Tots. Entre els noms hi ha Enric Tomàs Urpí, Casimir Climent, el llibre de Montserrat Roig, Els catalans als camps nazis. En Tomàs Urpí escrivia poesies i li molestaven els crits dels agonitzants. Els esclafava cops d'esclops. Esdevenia terrible quan s'enfurismava i diuen que assassinà centenars de republicans sota les dutxes gelades de Gusen. Enric Tomàs era un capo, un deportat que col·laborava amb les SS als camps nazis a canvi d'alguns privilegis. No queda cap testimoni viu, però ens queda la videoteca. Tomàs, que era cunyat de Rafael, i se mató españoles también. Por nada, mataban allí la gente, una cosa mala. A veces algunos se veían unos déspotas, unos asesinos, porque allí si mataban a alguien, no le preguntaban a ellos si había matado a alguien. Lo mataban y se acabó. Pues había cabos que eran españoles también, había... Pues poco más o menos tenían que sacudir palos como los demás. Ajuntament i entitats han consensuat retirar el nom d'Enric Tomàs de la nova placa que instal·laran. Molts es pregunten com és possible que el posessin. Posar o treure el nom és una decisió política més que de rigor històric. Abans de convertir-se en botxí, Tomàs va ser una víctima més de la bogeria nazi. Com a historiadors ens plantegem el debat ètic, si vols, de dir per què hem d'anar esborrant la història d'aquests també, quan aquests també van formar part d'aquesta situació de violència tan brutal. Una mica més amunt del d'Enric Tomàs hi ha el nom de Conrad Crespí. També va ser a Mauthausen. El seu fill, Feliu, està convençut que si només s'apel·la als sentiments, la decisió és fàcil. Indiscutiblement, és un criminal, però no s'ha d'amagar la història i no hi ha hagut prou debat. No tinc un sentiment especial cap a aquesta persona més que l'objectivitat de dir que aquesta persona va tenir dues cares en el transcurs de la seva vida. Una que és abominable i una altra que és tan respectable com la de qualsevol republicà. La història d'Enric Tomàs va acabar dos dies després de l'alliberament de Mauthausen. Un deportat se'l va trobar. No li va dir ni bon dia. Li va buidar el carregador de la pistola al cap. Tomàs, que s'escapava de Gusen, vino a Mauthausen per veure si podia escapar-se. Però un asturiano que havia venit antes que ell, con la gabardina le sacó y pum, pum, lo mató delante del campo allí. Una de les maneres d'homenatjar les víctimes del nazisme és col·locar una llamborda allà on vivia. Són les anomenades Stolperstein. La d'Enric Tomàs està feta, però no s'instal·larà mai.